Óyeme, pues Jesús, te han traído a mí, maniatado por tu propio pueblo. Tú debes saber cuáles son los motivos. Óyeme, falso rey, ¿dónde está tu Dios? ¿Y tu reino dónde estéis? ¿Matar a vuestro rey? No hay más rey que el César. Creo que no, ha roto vuestra ley. No hay más rey que el César. Tú que tuvisteis, respeta al César, ¿por qué motivo lo invocáis? Nosaltres estàvem a la casa i van dur la capelleta a l'església. I no sabut respost, però van fer això que la van dur allà, a l'església. Quants anys fa? Està bé. Quants anys fa que ha fet? Això no ho sé. I hem de fer
Devia 55 o 6. Al prop de 60. I què han fet? Bé, el meu fill va sentir cada dia que tenia de 16 anys. Sí. I ara en té 85. Els fa dins d'aquell mes. Seu fill. I vostè quants anys té? 80 no. 65, ara s'ha de poder cobrar. I vostè quantes té? Jo en té, el dia 27 d'aquell mes, em fa 91. I seus noms? Margalida, Artigues, Grí. Molt bé. Carrer, posades... Carrer de les Posades, número... Quin número és? 30. 30. Així que era aquí, eh? Més o menys era... Pot més o menys saps aquí? Perquè jo, quan ho tomaven, teníem un hort, jo estava sort i som, venia aquí als picapaders, i jo hi venia poc. Però sé que abans, perquè me va dir, ara ho hem de dur aquesta capelleta a l'església. No recorda, el capellà no ho recorda? No, perquè no el vaig veure, el capellà. El meu fill, en som, el va dur allà. No sé si era d'on... Ara no me'n recordo d'economia. En Dometo. Dometo, que ja és mort, Don Benet Dometo. Però no recorda... No me'n recorda... I la capelleta, quan tombaron la casa, era nova? No estava tocada mai. Ben completa? Ben completa, això, i com que hi havia un vidre davant. Estava tancada. Havia un vidre? Sí, estava tancat. I tenia sant, la vorera. Van desferrar la capella, perquè tot li van dir, no tireu res, diu allà. I vam elevar allà, l'església. Molt bé, doncs... Puc anar? Ai, doncs, que vagi bé i salut, eh? Espera un moment.
Perdónalos porque no saben lo que se hace. Dios mío, ¿por qué me has abandonado? Todo se ha cumplido. Manos encomiendo mi espíritu.